Sabeu que estem omplint tot el món de plàstic i deixalles? En 300 anys ja no tindrem un altre lloc on fer un altre abocador i haurem d'ocupar horts, camps i ciutats. Tindrem plàstic a sota nostra. Estarem envoltats de plàstic. Per això, necessitem que tots recicleu amb nosaltres i així equilibrarem el món i podrà aguantar més anys dels que aguantaria si no recicléssim. Vam començar a investigar els animals en perill d'extinció. Volíem veure si d'aquí a 100 anys s'hauria la mateixa quantitat d'espècies al món. Vam fer una línia del temps amb totes les espècies extingides aquests últims 100 anys. I després, seguint la tendència de la gràfica, vam fer una previsió del que creiem que podia passar el 2120. Només depèn de nosaltres i de com contaminem. Que la tendència dels animals extingits augmenti dràsticament. Que segueixi pujant o que es mantingui en el temps. I tu creus que si seguim contaminant en aquest ritme, els animals acabaran extingits? I tu? Què pots fer pel planeta? Vam mirar al nostre voltant. A l'escola cada dia s'acumula un munt de deixalles. Pues hem de començar a reciclar. Per motivar tothom vam pensar que podríem fer rànquing de reciclatge. Primer de tot vam repartir 3 papereres a cada classe, plàstic, orgànica i paper. Els hi vam explicar què anava a cada contenidor. Després, durant 2 setmanes, vam passar a recollir les escombraries de cada classe. Les deixaven a la porta, comprovaven que tot estigués ben separat i els posaven la puntuació. Vaja, que fèiem el porta a porta. Vist l'èxit que va tenir aquesta iniciativa, vam voler anar més enllà. Hem fet una proposta a la directora de l'escola, posar més papereres al pati, així tothom podrà reciclar correctament. Volem que es vegi tot el barri. Per això hem enganxat uns codis QR o alguns contenidors, així tothom estarà ben informat. I tu recicles? I tu, què pots fer pel planeta? Recicla.